Per molts considerat el fotògraf català més rellevant del segle XX, i jo afegiria que és un dels més importants a nivell mundial, segons la meva humil opinió. I atenció, dada important, és nascut a Valls, terra de calçotades i de castellers. Va il·lustrar gairebé un centenar de llibres amb les seves fotografies. Déu-n'hi-do, són molts de llibres. Va fer la seva primera fotografia als 7 anys. Amb això el meu fill el guanya, perquè als 4 anys es va fer una selfie amb el mòbil. El 1951 i 1952 guanya el Premi de Fotografia Ciutat de Barcelona. I als anys 70 fa documentals d'artistes plàstics, entre els que hi ha Joan Miró i Chillida. Una bona pensada. Treballs fets d'artista a artista. El 1992 rep el títol d'honor de la ciutat de Valls. Trobo que van trigar bastant a concedir-li, no?